que era l'entrevista que nosaltres avui teníem pactada. Bon dia, senyor Riera. Bon dia. Entre altres coses, perquè vostè sortint d'aquí va cap al Parlament. Avui el Parlament es produeix, no?, aquella resolució formal per la qual el president del Parlament posarà en marxa el rellotge electoral, i de seguida hi anirem, perquè això ja ens situarà a les eleccions. Però deixa'm preguntar-li també per la notícia del dia, o per una de les notícies del dia, sens dubte, que és l'absolució del major Trapero i la cúpula dels Mossos. Quina valoració en fa? Miri, qualsevol absolució en el marc de la repressió de l'Estat contra l'1 d'octubre i contra les mobilitzacions del 20 de setembre que el van precedir, sempre és una bona notícia. Qualsevol absolució en el marc d'aquesta causa general contra l'independentisme és una bona notícia que hem de celebrar. Es pot seguir sostenint que hi ha una causa general contra l'independentisme després d'aquesta sentència? Efectivament, perquè volia afegir-li dues consideracions a la meva primera afirmació. Una, aquesta causa general continua vigent, absolutament vigent. Estem ja a prop de 3.000 persones encausades en procediments judicials, acusacions, en el marc d'aquesta causa general contra l'independentisme. I ahir coneixíem dues notícies més. Una, la Fiscalia recorrerà l'absolució de Tamara Carrasco. Vam saber ahir també que el jutge Llarena es nega a traslladar la causa d'Anna Gabriel del Tribunal Suprem a un jutjat d'instrucció de Barcelona, i es mantenen obertes les possibilitats d'altres acusacions que vagin més enllà de la desobediència. Per tant, això continua. Cada setmana anem als tribunals a acompanyar persones que han de respondre davant dels tribunals dintre d'aquesta causa general. I la segona i última consideració que volia afegir és que no podem oblidar el paper que el cos de Mossos d'Esquadra continuen jugant també en la repressió del moviment independentista. Avui, majoritàriament, principalment, el moviment independentista, l'acció repressiva no l'estem rebent de la Guàrdia Civil o de la Policia Nacional, sinó del cos de Mossos d'Esquadra. I aquest és un problema polític que hem d'abordar i que hem de resoldre. Com? Bé, aquí cal... Va haver un canvi de conseller en l'última remodelació de govern. Aquí cal una decisió del govern de la Generalitat per tal de canviar radicalment aquesta política. Pensi que tenim, no em voldria equivocar, a prop de 70 casos, d'aquests que ara hem esmentat dintre d'aquesta causa general contra l'independentisme, tenim aproximadament uns 70 casos en què la Generalitat és l'acusació particular contra aquestes persones que han participat en manifestacions, mobilitzacions, vagues generals, etcètera, etcètera. Per tant, el que cal és que el govern de la Generalitat faci un canvi radical des del punt de vista d'aquesta política repressiva, i suposo que en parlarem a propòsit de les eleccions. El que cal és un gir polític per canviar radicalment la política en el país de manera general, i també en això. Ara hi anirem. Deixi'm, ja que vostè esmentava efectivament el cas d'Anna Gabriel, no? Aquest dilluns coneixíem la sentència pel que fa a la mesa del Parlament, condemnats per desobediència, s'absola Mireia Boya, i fins i tot en la lletra petita d'aquella sentència que sí que vam llegir, quedava la porta oberta potser a un canvi a la situació d'Anna Gabriel. Però ahir, efectivament, el jutge Llarena diu no trasllado aquesta causa als jutjats de Barcelona, als jutjats ordinaris, perquè potser encara hi pot haver algun canvi en l'acusació i que no quedi només per desobediència. Han parlat amb Anna Gabriel, o ha parlat vostè personalment amb Anna Gabriel? Sí. Miri, el seu advocat, el company Benet Salellas, va presentar el mes de juny una sol·licitud al jutge Llarena per tal que la causa, que ara està en mans del Tribunal Suprem, passés a un jutjat d'instrucció de Barcelona, amb arguments jurídics que són consistents. Un, Anna Gabriel ja no és aforada, va deixar de ser-ho pel cop del 155. Després, la idea del jutge Llarena, que era una causa que no es podia cindir i que s'havia de tractar conjuntament en el Tribunal Suprem, no té sentit, perquè els exiliats i exiliades no han format part d'aquesta causa. I, d'altra banda, la mesa del Parlament i Mireia Boya han estat jutjats al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per cert, un altre cas que ens demostra que la causa general segueix oberta. La mesa del Parlament, condemnada a inhabilitació i a multes per haver permès debats i votacions sobre l'autodeterminació. Bé, aquests tres arguments que he esmentat, el jutge Llarena no els fa bons i diu que considera que la causa d'Anna Gabriel ha de continuar en el Suprem, que ella s'ha de lliurar o ha de ser detinguda per la Guàrdia Civil o la Policia Nacional, portada al Suprem, i allà es reprendrà la causa contra ella i, d'acord amb l'advocacia de l'Estat i amb la Fiscalia,
que també s'ha oposat a aquest trasllat de la causa a un jutjat d'instrucció de Barcelona, s'afirma que allà ja es veurà quines acusacions se li fan, deixant la porta oberta a que puguin anar més enllà del delicte de desobediència. Per tant, No té cap intenció ara mateix Ana Gabriel de tornar a Catalunya. La situació que va justificar l'exili d'Ana Gabriel en el context general de repressió del 2017 i el 2018, però que ara continua, les raons per les quals ella va anar a l'exili, des del punt de vista jurídic, continuen intactes. I des del punt de vista polític, també. L'exili hem de considerar que és una acció política orientada a impugnar i denunciar la repressió a nivell internacional. Senyor Riera, dèiem això, vostè va al Parlament, avui hi ha ple, i és el ple que posa en marxa el rellotge electoral. Aquest cap de setmana el company Roger Escapa al suplement, m'ho he apuntat perquè vostè va dir que estava disposat, disponible i en disposició. Més disposat no es pot estar a ser candidat de la CUP a les properes eleccions, però és que en paral·lel se'ns explicava que també a David Fernández se li havia fet o se li havia demanat si es volia tornar a presentar. Qui serà el candidat de la CUP, vostè o David Fernández? Miri, això encara no li puc dir, encara no li puc dir. No li puc dir per una raó fonamental, perquè les nostres bases, la nostra militància en aquests moments està acabant de discutir el programa polític i la composició de les llistes. Pel que fa a la composició de les llistes, jo no puc ara precisar, perquè seria una ingerència indeguda en el debat que s'està produint en les nostres bases. El que sí que li he de dir és que en l'elaboració del programa polític i en la configuració de l'equip que l'ha de tirar endavant en la propera legislatura hi està participant molta gent. David Fernández, Ana Gabriel, inclosos. Hi estan participant alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, molts militants i moltes militants del nostre moviment i també de moviments socials i col·lectius amb els que col·laborem. És tot aquest conjunt de persones que estem col·laborant tant en el programa com en configurar els equips que l'han de tirar endavant en la propera legislatura. Però hi ha en aquests moments en marxa, senyor Riera, una mena de primàries soterrades entre vostè i David Fernández de dins l'organització? No, en absolut, en absolut. La nostra militància està decidint quin serà el millor equip, quina serà la millor composició i quina serà la millor contribució que cadascun i cadascuna de nosaltres hem de fer aquest nou equip i aquest nou projecte. I en aquest sentit, tots i totes estem a disposició. I tots i totes estem en disposició d'assumir totes les responsabilitats i amb totes les conseqüències. La nostra militància decidirà i el que sí que li puc garantir és que hi haurà el millor equip per tirar endavant aquest projecte polític d'esquerres, independentista en la propera legislatura, que sigui decisiu i determinat. Li deia perquè vostè sí que l'hem sentit dient això, no? Disponible, en disposició, màxima... A David Fernández no li hem sentit, ho deia perquè si finalment David Fernández fa el pas... vostè creu que ell és un... És a dir, vostè faria un pas al costat si David Fernández fa el pas per encapçalar aquesta llista? David Fernández seria un excel·lent candidat i tenim moltes ganes que formi part de l'equip d'aquest nou projecte. Insisteixo, el que estem pensant i el que està decidint la nostra militància és el millor equip possible amb la millor composició possible i en aquest sentit tothom estem disposats i disposades a ocupar el lloc que la nostra militància consideri que és des del qual farem la millor contribució possible. I en aquest sentit, no només jo, no David Fernández, moltes altres persones estan i estem a disposició per ocupar el lloc que la nostra militància decideixi. Però li he de dir que, insisteixo, en David Fernández, l'Anna Gabriel i moltes altres persones ja estan col·laborant en la definició d'aquest programa, en fer propostes i en fer aportacions i en pensar, a contribuir a pensar com serà aquest equip que volem que sigui el millor per tirar endavant aquest projecte. És a dir, independentment del lloc que cadascú acabem ocupant a les llistes, aquest treball col·lectiu i conjunt i cohesionat ja està existint doncs, en aquests moments. Anem a aquest projecte, senyor Riera. Encara falten mesos per les eleccions, però quin serà el cor del programa electoral de la CUP per aquesta legislatura que s'obrirà? Miri, hi han dues qüestions fonamentals. L'una és donar resposta a la crisi econòmica i social que s'està aguditzant i accelerant per causa de la pandèmia. Això és una absoluta prioritat i, en aquest sentit,
Proposarem tant actuacions de pla de xoc per parar el cop de forma immediata i rescatar persones, treballadors, treballadores, rescatar l'economia, rescatar els serveis públics, i després mesures i propostes que vagin més enllà per canviar de model i que puguem superar també les causes que ens han portat a aquesta crisi. Perquè a aquesta crisi no hi arribem només per la Covid, hi arribem per un sistema econòmic fallit, que ens porta a una situació de crisi dels serveis públics, de retallades, de precarietat laboral, de desigualtat, injustícia social, etc. Per tant, pla de xoc per parar el cop i mesures per anar més enllà. Si vol, després li puc posar alguns exemples. Ho farem un altre dia, senyor Riera, ja li avanço. I una altra qüestió fonamental, exercir l'autodeterminació. Exercir l'autodeterminació. I volem que el proper cicle polític, el que vindrà després de les eleccions, sigui un cicle determinant i decisiu per exercir-la de forma real i efectiva, no simbòlica. Vostès s'apunten al concepte a les eleccions plebiscitàries? Miri, nosaltres considerem que superar el 50%, òbviament és un objectiu que tot l'independentisme compartim. Com més sumem, més força tindrem, més legitimació internacional, etcètera, etcètera. Però l'important és determinar què farem després, quina acció farem. Val? Del cicle anterior, que l'estem analitzant i valorant, n'hem après ja algunes coses. Sabem que això no serà el pas a l'autodeterminació, no serà un acte d'un moment ni de la llei a la llei. No ens anirem a dormir un dia amb la Constitució espanyola i ens despertarem l'endemà amb la Constitució republicana, havent-hi pel mig un acte simbòlic. Això no serà així. Sabem que el que caldrà és un conflicte democràtic continuat i sostingut amb l'Estat, a través de la mobilització social, de la desobediència civil, i d'actuar amb sobirania des de les nostres institucions, des de ja. I aquest conflicte amb l'Estat, permanent i sostingut, és el que ha de fer inevitable un acord internacional per buscar una resolució democràtica del conflicte. Probablement un referèndum és la més habitual i és la més coneguda. Per tant, hem d'estar en disposició i amb força per tal de generar aquestes condicions resolutives. I aquí tindrem dues opcions a les eleccions. O seguir-se refiant de Junts per Catalunya i Esquerra, que ja hem vist el que han fet durant 3 anys, en què han tingut majoria al Parlament i majoria al govern, o donar força a l'esquerra independentista i a la CUP perquè entrem en força, puguem capgirar la situació i puguem iniciar i tinguem capacitat per fer iniciar un nou cicle polític que ens permeti avançar en l'autodeterminació i en la resposta a la crisi en el terreny de l'habitatge, de la salut, del treball, etc. Amb aquesta crítica que fa ara Junts per Catalunya i Esquerra, una crítica política, vol dir que la CUP, que ha estat decisiva per falcar les majories independentistes, no?, des del 2015, no ho faria en un nou repartiment de cartes electorals, si els seus vots són imprescindibles per falcar un hipotètic govern de Junts per Catalunya i Esquerra? Aquesta vegada no hi haurà. Un primer objectiu que tenim és entrar amb prou força al Parlament com per ser decisius i decisives, molt més del que hem estat fins ara. Miri, el 2017, quan teníem la força que teníem, van passar coses. 1 d'octubre, 3 d'octubre, etcètera, etcètera. Per tant, això queda demostrat. I el que volem és tenir tanta força que, a més, puguem ser determinants en la governabilitat del país i en el projecte del govern d'aquest país. Per tant, nosaltres aquí estem disposats i disposats a assumir totes les responsabilitats i amb totes les conseqüències. I miri, si nosaltres entrem al govern, serà una molt bona notícia, perquè vol dir que hem entrat amb prou força i que hem tingut capacitat per forçar un acord que sigui un canvi pel que fa a les polítiques econòmiques i socials i una drecera decidida cap a l'autodeterminació. Per tant, disposats a entrar-hi. Disposats a assumir totes les responsabilitats, efectivament, si del que es tracta és de capgirar totalment la situació, sortir de la política econòmica i social que actualment practica el govern de la Generalitat, que és amb les mesures de sempre i ens està portant a una crisi molt important, i d'altra banda, sí, significa un canvi de cicle i un capgirament radical en la política nacional per tal de realment encarar l'exercici efectiu de l'autodeterminació en el proper cicle. Carles Riera, com dèiem, portaveu de la CUP, en un matí que passarem el matí entre analitzant la sentència Trapero, passant pel Parlament, on avui es posen en marxa les eleccions, i també segurament pel Congrés dels Diputats, on hi ha una moció de censura. Falten 4 mesos per aquestes eleccions catalanes, per tant, tindrem oportunitat